El simple fet de poder obrir de nou les portes del nostre museu, malgrat les incerteses i les restriccions actuals. El simple fet d'obrir les portes amb totes les precaucions lògiques i necessàries. El simple fet de poder obrir els llums una vegada més i poder mostrar, contar, reviure tantes històries. El simple fet de posar a l'abast de tothom cada dia un tresor de la nostra cultura, de la nostra història, del nostre poble. El simple fet d'esforçar-nos per oferir-vos una experiència motivadora i enriquidora. El simple fet de caminar cap a aquest horitzó. El simple fet de tenir-vos de nou amb nosaltres. Un fet tan simple i tan necessari.